No pots comentar. Sí? És Can Verdugo, això? Sí, jo sóc el Botxín. Ha soltat els personatges, ja? Sí, mira, ara mateix ens estàvem despedint. Tu, escolta, un autèntic gustàs. El gustàs és Un meu, escolta. plaer. M'heu tractat de meravella, escolta. Això és casa teva, no t'oblidis. Casa teva. Molt agraït. Ja, molt agraït. fem una cosa, pengem les fotos al Dropbox i així les podem mirar. perfecte. No. Mira, que al final ens els quedarem 27 dies més. Antonio, no me puedes fer això a mi. No se pueden cambiar las reglas del juego en mitad del partido. Antonio, me cago en la puta. Un moment. Com t'ho explico jo? Com t'ho explico? No m'ho expliquis, ja... T'has de quedar uns dies més amb mi. Només seran uns dies, però t'has de quedar uns dies més. Però fas una putada. Bueno, com a mínim allò de que fèieu de matar-nos, ja no? Xato, jo això no t'ho puc assegurar. Tu conta que no, ja ens ho trobarem, però jo no t'ho puc assegurar, xato. Jo t'ho puc assegurar. Vinga, anima't, amb alegria. Bueno, escolteu, Amb alegria. què se'm queda? Salveu-me. Salveu-me una altra vegada. Clar que sí. Per favor. Bueno, no només a mi, als altres personatges que estan a la meva situació, salveu-los també.